Els departaments de Justícia i de Salut han doblat les places de justícia juvenil per menors amb problemes de salut mental i drogues del centre Els Til·lers, que és l'única a Catalunya que compta amb una unitat terapèutica específica. Així volen també millorar l'atenció, el tractament i la cura d'aquests nois i noies. Activitats esportives a l'aire lliure, espais més confortables i tècniques de gestió de les emocions són algunes de les noves activitats que ha incorporat la unitat terapèutica del centre. Unes estructures, no?, de tots els espais dissenyades i orientades a que hi hagi una calma interna i habitacions especialment habilitades perquè la persona, si hi ha un moment en què té un descontrol, doncs no es faci mal a si mateix. La majoria dels joves que ingressen al centre per delictes o drogodependència també han patit maltractament, abusos sexuals o violència a l'àmbit familiar. Més de la meitat dels interns tenen dependència a les drogues. Aquí nos enseñan a autocontrolarnos en el tema del consumo de las drogas. Yo me alegro, ¿sabes?, de haber entrado aquí, porque si hubiese estado en la calle, pues hubiese sido otra historia. Yo me estic traient el quart d'ESO. Són estudis que jo, pues, m'agradaria molt haver-me treure més abans. A Catalunya, prop de la meitat dels menors adreçats a justícia juvenil requereixen de tractament terapèutic. Aquest centre, el centre Els Til·lers, n'acull un 8%. Hi havia una mancança de places per atendre nanos que estan dintre del sistema de justícia juvenil amb problemàtica de salut mental. Un de cada dos joves que ingressa al centre es reinsereix de nou a la societat.